Bé, bona tarda a tothom. Ens sap greu fer-vos palès que en Tomàs Molina m'acaba de trucar per dir que està molt liat amb la gravació d'un programa que surt el dimarts, o sigui que el dimarts tothom ha mirat TV3. Aviam si el programa val la pena. És dir, i per tant, és dir, no pot venir. Amb la qual cosa, pues, això ens permetrà aquí als de la taula que podrem fer els discursos més llargs. I a vosaltres patins de més estona a nosaltres. Bé, dit això, els professors que ja han estat aquí uns quants anys veuran que ara ocupo una posició més centrada. Abans estava en un racó, ara estic aquí al mig. Centrada no vol dir important, però és que, diguem-ne, recentment he estat anomenat president de la Societat Catalana de Física, i per mi és un honor i un plaer, és dir, estar aquí, és dir, com això. És dir, fa molts anys que em dedico al tema de l'Olimpiada i, diguem-ne, em fa especialment il·lusió, és dir, ara ocupar aquesta nova responsabilitat. Com a president nou, encara estic ple d'ànims i de ganes de fer coses, i suposo que ja se'm curarà. Però de moment us vull dir-ho, i això ja és el primer propaganda que faig a tots els estudiants que estan aquí, que recentment la societat, recentment vol dir fa 15 dies, ha creat una branca estudiantil, i que per tant s'espera que quan vagin a fer física, si fan física a qualsevol de les tres universitats catalanes, s'apuntin a la branca estudiantil, perquè té moltes ganes, també són joves, és a dir, també són nous i també tenen ganes de fer feina, de fer moltes activitats complementàries a les que es fa amb els estudiants. Jo ara amenaço, és a dir, essencialment els professors, que una vegada, doncs, és a dir, hem animat els estudiants, és a dir, a ser membres de la societat, a mi m'agradaria que tots els professors de física catalans també es fessin membres de la societat, i com tots són molts, és a dir, com a mínim voldria arribar als que estan aquí i després ja enviaré correus a més gent, perquè us feu membres i ens ajudeu a pensar què és el que la Societat Catalana de Físiques pot fer per l'ensenyament de la física en batxillerat, és a dir, a Catalunya. Creiem que és important, sobretot per la gent com jo, que hem estat durant molts anys professors d'universitat a primers cursos i veiem com arriba la gent, amb els coneixements de física que arriba la gent, com aquesta interfície entre batxillerat i universitat a vegades grinyola. Llavors, és a dir, no crec, o nosaltres ens hem d'adaptar, cosa que és certa, però també voldríem, és a dir, que vosaltres us animéssiu a veure com es poden millorar, és a dir, aquesta relació, que en definitiva és millorar, és a dir, els coneixements dels vostres estudiants, que és el que ens preocupa a tots. Hi ha moltes més coses, moltes més coses que se segueixen fent. Volem arrencar programes nous, volem replantejar-nos una mica com es fa la preparació per les Olimpiades, però això ja anirem avisant, perquè tot té que ser motiu d'una reflexió llarga i no improvisada. Simplement avui sapiguer que és, diguem-ne, per nosaltres, per la societat, avui és la festa. És el dia que celebrem premis, que donem premis, és a dir, i que veiem que segueix havent-hi llavor per anar creixent i per seguir, doncs, és a dir, promocionant la física. Promocionant la física, que passa, doncs, per moltes coses. Ara ja m'estic començant a enrotllar per compensar el temps. És a dir, per exemple, la societat des de fa molt de temps fa un cicle de conferències que per la gent de fora, doncs, pot ser, diguem-ne, doncs, no gaire interessant, perquè baixar fins a Barcelona a sentir una conferència, doncs, és a dir, potser no valgui la pena, però és a dir, ara ja, des d'ara, és a dir, totes les conferències que fem nosaltres se les donem per video streaming i per tant, és a dir, des de qualsevol racó del món mundial es pot seguir la conferència en temps real, i a més hem lligat això a un Twitter, amb la qual cosa la gent que estigui, és a dir, mirant la conferència, pot intervindre fent preguntes que el moderador, és a dir, trasllada,
és a dir, el conferenciant en el moment de la conferència. Pensem que això és una manera d'enriquir les conferències i d'arribar a molta més gent que la que estem arribant. Us animo, sobretot els professors, és a dir, que les Olimpiades segueixin tirant endavant. Vull fer una menció especial a la gent de Tarragona. És a dir, quan jo vaig començar amb això, és a dir, fa 11 anys exactament, o 12, de Tarragona alguns anys no s'havia arribat a presentar ningú, zero. És a dir, a la Rovira i Virgili, és a dir, s'obria l'aula, és a dir, hi havia el professor que esperava amb els exàmens i no es presentava ningú estudiant. Aquest any se n'han presentat 40 i escaig, i d'aquests 40 i escaig crec que n'hi ha 6 que han obtingut premi. Això és una feina de difusió de la física que han fet uns quants professors de universitat que han anat repartint la bona nova entre tots els instituts i tots els professors de Tarragona. Els hi voldria agrair moltíssim aquesta feina, voldria demanar-los amb ells que ens expliquin com ho han fet, perquè possiblement això mateix es pot fer. Penseu que aquest any s'han presentat 219. És a dir, van fer la inscripció 219 estudiants, que és bastant més de lo normal. D'aquests 219 van aparèixer 120. 120 perquè són 119 que estan a la llista i un que simplement va vindre a fer l'examen sense haver fet la inscripció i per tant és aquella nota, que segur que heu vist, una nota al costat d'un DNI en blanc. Com no sabíem qui era, no teníem el DNI, doncs ho vam posar així. Ell suposo que sí sabrà qui és. Però falta molta més gent encara. Jo crec que hi ha molt talent perdut, és a dir, diguem-ne, molt talent desconegut, o el que és pitjor, molt talent no reconegut, que tindria que també que participar. I això és essencialment feina dels professors de física. Són els professors de física els que els demanem que cada vegada que detectin un estudiant que té unes certes possibilitats, pues, és a dir, l'animin a presentar-se, que el ridícul no es fa i que les possibilitats de guanyar són forces. I el que és més important, les possibilitats d'enriquir-se són immenses. Dit això, jo ja no voldria parlar més, perquè tampoc us vull castigar. Llavors, és a dir, sí que m'agradaria començar ja, pues, és a dir, repartint els premis, i com sempre repartim pels premis de fotografia. Crides tu, crido jo. Explica el que són els premis de fotografia. Sí, bueno, els premis de fotografia, doncs, és una cosa que es va, un concurs que es va començar fa 4 anys, és a dir, aquest és el quart concurs fotogràfic. El primer any va estar obert a tothom, general, i després vam decidir restringir-ho a alumnes de batxillerat. Aleshores, doncs, més o menys el nombre de fotografies que es presenten acostuma a ser el mateix, entre sobre 50, més o menys, i llavors doncs, es trien els premis de pen, el que ja segur és un primer premi, un segon premi, poden haver-hi un o dos exèrcits. I després hi ha la votació popular que es pot votar a través de la pàgina web de la Societat Catalana de Física. Aleshores, començaré amb el Premi Popular. El Premi Popular s'ha otorgat a Carlos Martínez Martínez, del Col·legi Sant Josep. L'exèrcit s'ha otorgat a Elisabet Llanos Pla de l'Escola Sant Gervasi. Felicitats.
ens hem despistat. El segon premi ha sigut otorgat a Xu Feng Wang. No sé si ho dic bé. No, que és Joan Pellegrí. Premi Arnau Gran Romero del Montessori Palau. Forces que actuen en un ala d'avió, fet per Paula García Bejarano, de l'Institut Ausias Marc de Barcelona. I, sisplau, el professor tutor Ferran Barroso, que també vingui, que li, com a mínim li donarem un diploma. Paula García Bejarano, Josep Ametlla Miquel. O aquesta és la que no ve. Va haver-hi algú que va dir que no venia. Bueno, us ho deixem a part. Vale. Manuel David Jovella i el professor tutor és Ferran Barroso. Ara sí que ho hem encertat. I el treball està aquí. No, no. El treball és estudi i construcció del pèndol de Foucault. De la física de Jordi Algueta Serra i la tutora Carolina Cintes Coll de l'Institut Jaume Balmes de Barcelona. Ben sol? Si li pots donar tu amb ella, eh? Relativista fet per Helena Masachs González de l'Institut d'Argentona amb el professor tutor Enric Tormo. No està poc bé. No hi és? Però no hi és. No hi és. Ara passem als premis. Aquest és llarg de llegir el títol. Sí. Descendents dels raigs còsmics. Estudi de la presència de mons provenients de raigs còsmics a la superfície terrestre. L'estudiant és Eduard Godellou Carceller del Col·legi Sant Miquel dels Sants de Vic i el tutor Miquel Padilla Muñoz. Perfecte.
Això... I per acabar... Radioastronomia, observant el cosmos amb altres ulls, l'estudiant és David Rovira Ferrer, de l'Institut Castell del Car de Prat de Lluçanès, i el professor Ferran Ferrero Ferri. Bé, passarem ara a l'Olimpiada. El que passa que jo voldria fer un petit incís sobre el tema. Durant moltíssims anys, jo fa molts anys que estic això, però moltíssims, molts més que jo, en Joan Àngel Padró ha sigut l'ànima de l'Olimpiada de Físiques. I aquest any, és a dir, aquest any va seguir, però ja va dir que l'any que ve no continuaria. Realment crec que tots el trobarem a faltar, és a dir, nosaltres segur, i possiblement la comunitat olímpica de física catalana també, i ara el que sí li voldria seria que, sisplau, entre tots, és dir, donar-li un fort aplaudiment com a agraïment a tot el que fem. Pues com vulguis. Gràcies. Bé, com ja sabeu, el número de seleccionats per anar a l'Olimpiada, la fase espanyola, és de 21, però ens trobem amb... I nosaltres seleccionem 21 estudiants. El que passa és que hi ha una normativa de l'Olimpiada espanyola que diu que només es poden presentar 3 per centre. Per tant, hi ha 2 estudiants que, a pesar que han tingut la puntuació suficient com per poder anar a l'Olimpíada, no hi podran anar perquè només hi podran anar 3 per centre. De tota manera, els donarem un premi i farem el mateix reconeixement que amb els altres. El que passa és que, bueno, de tota manera, continuarem seleccionant 21, per tant, aquests, diguem-ne, són, diguem-ne, de més a més. Doncs bé, vaig a començar a anomenar els seleccionats, començant per la menor puntuació fins a la major puntuació. Perquè us ho feu una mica d'idea, el màxim de puntuació era 60 punts, que era el màxim que es podia tenir, i a partir de 40,8 és quan s'han seleccionat. Amb 40,8 hi és Edgar Moreno, de l'Institut Jaume Vicens Vives. Laia Pujol, del Col·legi La Salle de Tarragona. Gerard Ferrer Pérez, del Col·legi L'Estonac. Sí. Amb 41,6, Clàudia Platel,
de l'Escola Sant Gervasi. En 41 punts, Arnau Saumell, d'Aula Escola Europea. Amb 42 punts, Marc Errau, de l'Institut Turó. Amb 42,8, Daniel Herencia, de l'Institut Màrius Torres. Amb 43 punts, Joana Llué, de l'Institut Alzina. Amb 43,5, Gerard Romero, de l'Institut Gabriel Ferreter. Amb 44 punts, Aleix Torres, de Belllloc del Pla. Amb 44,3, Max Balcells, d'Aula Escola Europea. Amb 44,8, Marcel Torné, de l'Institut Gabriel Ferreter. Amb 44,8, Eduard Lledó, de l'Institut Jaume Vicens Vives. Amb 45,8, Eric Alcaide, del Col·legi Pare Manyanet. Amb 46,3, Jordi Llatzer, de l'Institut Antoni de Bertí i Francès.
46,8, Roger Pujades. Bravo. També amb 46,8, Laia Pomar, de l'Institut de Cambrils. Amb 46,8, Joan Hernández, d'Aula Escola Europea. Felicitats. Amb 47,8, Albert Martín, de l'Escola Salesiana de Sant Vicenç dels Horts. També amb 47,8, Joan Fernández. Joan Fernández, del Col·legi Abat d'Oliva Loreto. Passem ja als tres primers classificats, amb unes puntuacions clarament altes, amb 51,5, Aleix Seguí, de l'Institut Jaume Vicenç Vives. Amb 52,3, Víctor Domínguez, d'Aula Escola Europea. El diploma no el vols? I ara hi ha un que ja ho sap. I el que té la qualificació més alta, 55 punts sobre 60, o sigui que és molt, eh? David Carrillo, de l'Escola Ipsi. Bé, abans que es perdi l'atenció, l'atenció, que vull dir, Toni Marzoa, a qui voldria presentar, serà un dels nous pastors. Pastors és la gent que acompanya els nois i noies a les Olimpiades. És a dir, us voldrà donar unes quantes instruccions sobre com funcionarem. Hola, bona tarda a tothom i bona enhorabona als seleccionats. El primer de tot és, bueno, a la web de l'Olimpiada, d'acord? Hi ha una casella que fica informació pels seleccionats, d'acord? O sigui, és aquí on heu de clicar per accedir tota la informació sobre l'Olimpiada. Aleshores, això és important que us apunteu. El codi per entrar és 2018, d'acord? I el password és Valladolid, amb majúscula, la B baixa, d'acord? Com si escriguéssiu Valladolid.
Sí, codi 2018 i password Valladolid. Aleshores, cal que aquells que sigueu menors d'edat, d'acord, quan aneu a Valladolid, tingueu una autorització, d'acord? Per fer això heu d'omplir els camps que estan buits a la vostra fitxa, que teniu a la pàgina web, d'acord? Heu d'incloure la data de caducitat del vostre DNI, això és molt important, i les dades del vostre tutor o tutora, d'acord? Llavors, per entrar a omplir aquesta fitxa, vale, el vostre codi és el vostre correu electrònic, és el que hagin donat d'alta a l'Olimpíada, no? I el password és el vostre DNI amb lletra, d'acord? O sigui, els números i a més la lletra. I després d'omplir aquesta informació, us apareixerà un full per imprimir, d'acord? Que heu de portar imprès i signat pel vostre tutor el dia de la prova experimental, que serà el dia 6 d'abril a les 4 de la tarda aquí a l'IAC. Aquest full ha de ser imprès amb el... O si l'heu escanejat el podeu portar imprès, però no acceptarem fotografies fetes amb el mòbil, d'acord? És el full original signat. Llavors, us recomanem que tothom porti una còpia d'una llista de... Quan aneu a Valladolid, una llista de nombres que estaran publicats al web, d'acord? Hi haurà els números de contacte de tots els que estarem allà, llavors és important que el porteu a sobre els participants i també a casa. Quedeu-vos una còpia per si qualsevol cosa podeu posar-vos en contacte amb nosaltres. I això és tot, crec que no em deixo res. No, simplement dir-vos que com això de la informàtica a vegades falla, pues, és a dir, també hi ha l'opció de baixar-se l'imprès i omplir-lo a mà. És a dir, però bueno, és una seguretat que hem posat. Aviam, jo ja he dit que fa molts anys... El viatge és divertit, aquesta vegada volarem amb avion, Ryanair, és a dir, sortim aquí a mitja tarda, arribem a Valladolid, ens anem a fer la inscripció, allà li teniu que donar els menors d'edat, és a dir, s'han de lliurar els papers aquests, si no, no accepten la responsabilitat de que hi hagi ningú per allà al mig que se li pugui demanar responsabilitat. El dia següent, que és dissabte, es fan les proves. Les proves són al matí. Bueno, primer hi ha un discurs, bla, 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 bla. Després comença la prova experimental, que acostuma a durar 4 hores, on us tindreu que enfrontar a fer mesures sobre un experiment. És a dir, nosaltres, evidentment, no tenim ni punyetera idea de què va l'experiment, perquè si no us ho diríem i llavors trauríem millor puntuació i no estaria bé. Es dina, i després de dinar, a la tarda hi ha la prova teòrica, que normalment són 3 o 4 problemes que teniu que resoldre cadascú al vostre aire. La vostra feina ja haurà acabat. Tot aquest fotimer de papers l'agafa el comitè acadèmic i ha de puntuar-lo. Aquesta és la feina que es fa normalment el diumenge. Mentrestant, mentre aquestes persones de la Real Societat Espanyola de Física, és a dir, estan treballant durament per vosaltres, és a dir, s'organitzen alguna sèrie d'activitats que encara no sabem quines són, però que ja ens les comunicaran quan surti la tercera circular que penjarem, és a dir, també a la web, dintre d'aquest capítol d'informació pels seleccionats, i normalment consisteix, és a dir, en una visita a la ciutat o cultural o tal. No crec que ens portin a veure bodegues, perquè allò que no quedaria gaire fi, però alguns ho agrairíem. A l'endemà, el dilluns al dematí, hi ha l'acte de lliurament de premis, que com sempre també hi haurà un parell o tres de discursos, llavors es donen els premis, i s'acaba doncs, amb un pica-pica, normalment, i tornem a casa. Nosaltres tornarem també per Ryanair, que surt a primera hora de la tarda, és a dir, més tard, perquè és el mateix avió que va i que torna. O sigui que si suposo que sortim per allà a les 6 o a les 7 i arribem a Barcelona crec que sobre les 8 o una cosa així. La gent que és de Girona i la gent que és de Tarragona... No sé si caldrà muntar alguna cosa perquè es puguin anar des de l'aeroport a casa seva, però això ja ho parlarem, perquè potser algun pare pot vindre, el pare o mare o algú pot vindre a recollir un i emportar-se'n uns quants. Això ja són aquells detalls que anirem publicant conforme ens anirem assabentant i, sisplau, qualsevol cosa que tingueu, és a dir, correus electrònics,
és a dir, a mi, al Toni o a en Joan Garín. Això s'ha acabat. Ara falta, pues, és a dir, el pica-pica tradicional, que espero que estigui muntat i no aparegui dintre de mitja hora. Si no, doncs... Pues... Teníem que acabar més tard. Teníem que acabar més tard, però la meva imaginació no dona... Si algú vol sortir i dir alguna cosa que ens entretingui, pues, és a dir, estarem encantadíssims i li donarem la paraula. Doncs bueno, fins l'any que ve. Bueno, menys uns quants, eh?